Bona vesprada a l'Alacant i gent de l'Alacantí. Bienvenidos los que hayáis venido de la Vega Baja. Bienvenidos de las comarcas del Vinalopó. Benvinguts els de l'Alcoyà el i els del Comtat. Benvingudes les marines. Tot un país d'empeus. Tot un país d'empeus. Gràcies per omplir este espai. Gràcies també als que esteu allí sense cadira, més incòmodes. Gràcies als del fondo, gràcies per aguantar, sou sou un exemple de lo que passarà el 26 de juny. Dem anem a guanyar al Partit Popular. Mireu. Jo també estic molt contenta de que ja hagin fet aquesta combinació de colors. De veres que ho diu Alberto i que bonico se veu des de si dalt. Hem juntat el roget d'Esquerra Unida, el taronjeta de Compromís, el morat de Podemos i la combinació de colors des de veres que és bonica, però ve entra de més ixa bandera on de xar, que quasi mos ha eixit una bandera republicana. A veure, jo vull, vull que fem un exercici, vale? que estem així... Avui estem així molt contents i això està molt bé. Anem a fer un exercici. Mireu que si tanquem els ulls i vos en recordeu del, de lo que vam fer el 24 de maig de 2015? Fa un poquet més d'un any. Se'n recordeu aixa nit? Se'n recordeu quan canviàrem els governs de centenars de municipis? Quan canviàrem el govern de la Generalitat? Quan canviàrem el govern d'Alacant? Que serà lo mateix haver tingut a la Castedo a valor que ara tindre a Miguel Ángel Pavón o Nacho Bellido en l'Ajuntament d'Alacant? Serà lo mateix això? Ferem un xicotet miracle. Fa un any ferem un xicotet miracle. I mireu que n'hi havia gent que deia que no era possible, que el Partit Popular tenia molt de poder, moltes xarxes clientelars, molts iates, molts hortices, que no anàvem a poder en ells, però sí que poguerem. I poguerem perquè ens creguèrem que podíem. I poguèrem perquè vam posar d'en peus a tot un poble i vam dir ja està bé, ja està bé de corrupció, ja està bé de saquets, ja està bé de retallades, ja està bé de deixar a milers de persones per el camí mentre uns quan se peguen la vida a pare. I ho van fer el 24 de maig, però en realitat el 20 de desembre també ho van fer. Vam tindre majoria social i vam tindre majoria electoral. 11 milions d'homens i dones que en Espanya digueren prou i digueren que volien fora el govern de Rajoy, que volien fora les retallades, que volien fora les imposicions de Frau Merkel, la Troika i tots aixòs que els acompanyen, que volien polítiques que rescataren persones i no que rescataren bancs, que volien polítiques que respectaren la dignitat humana. Però no hem format govern. No hem format govern. I mireu, no van formar govern perquè el govern, els canvis profuns, els canvis que naixen de baix, els canvis que naixen de la gent senzilla, fan trontollar les injustícies, fan trontollar els sistemes podrits com este que estem vivint. I això li dona por a alguns, ja ho han dit els meus companys anteriorment. I això ha generat moltes resistències. Vosaltres penseu que Frau Merkel no haurà agarrat el telèfon i haurà quidrat per a que així no se poguera formar un govern de canvi? Vosaltres penseu que Florentino Pérez i aixòs que estan ahir en l'Ibex 35 no hauran quidrat el telèfon perquè se'ls acaba el xollo, com a este senyor que li pagaren 1.300 milions d'euros de, de tots els ciutadans i ciutadanes per la que mos lia així en Vinaròs amb el tema de Castor generant a la població terratrèmols, angoixa i por, i damunt li tenim que pagar en un país normal, en un país civilitzat, en una democràcia avançada, ell tenia que haver indemnitzat a les víctimes d'aquell desaguisat. I així li hem pagat nosaltres. Vosaltres penseu que Florentino Pérez no haurà agarrat el telèfon i haurà dit, ja, yeah, això no pot passar? Vosaltres penseu que eixa abraç que se donaren Pedro Sánchez i Albert Rivera no és degut a aquestes resistències? Per cert, mireu, vaig, ara que he parlat de Pedro Sánchez, vaig enviar-li un missatge. Vaig, sí. Vaig a fer un castellà pa que m'entienda. Me Ara veuràs. Mira Pedro Sánchez. Pedro Sánchez, con cariño, eh? Que nosotros aquí las cosas las hacemos desde los afectos y desde la amabilidad. Pedro Sánchez, no quisiste que fuéramos en una candidatura al Senado conjunta para ganar al Partido Popular. No No quisiste. Pues nada, lo vamos a tener que hacer a la Valenciana. En este país se juega, nos jugamos nueve senadores con el Partido Popular. Y aquí está la gente que no ha renunciado a ganarle al Partido Popular. Aquí está la gente que no se retracta cuando dice que el Partido Popular es ruin, corrupto y que amarga la vida a la gente. Y por eso aquí está la gente que el día 26 de junio ganará al Partido Popular. Aixina, aixina. Els nous senadors que ara té el Partit Popular els tindrà la Valenciana i ja està. I guanyarem també en el Senat. Guanyarem també en el Senat perquè necessitem el Senat per a canviar les polítiques d'aquest país. Però com vos deia, n'hi ha resistències i per això tornem a votar. Però jo que sempre li veig el costat positiu a la vida, vos diré que això també té una bona notícia. Quant Quants anys, quantes dècades portem resistint nosaltres, la gent senzilla, companys de lluites de tants anys? Quants anys portem resistint nosaltres? Tota la vida, doncs pues ara resisteixen ells. Això vol dir que anem a per ells, que anem a per bon camí, que estan tremolant. Perquè nosaltres no ens donem per vençuts. Perquè només perden les batalles, aquells que es donen per vençuts. I per això jo vos deia, recordeu el 24 de maig, recordeu-lo perquè ara el que toca és fer la segona volta del 24 de maig. I ells ho saben, saben que el canvi imparable que començarà el 24 de maig el tenim que rematar el 26 de juny, no ens podem quedar a mitges. I per això generen la por, perquè ells han declarat una guerra a les classes mitjanes, a les classes treballadores, a les classes populars, als xicotets i mitjans empresaris, als autònoms, han declarat una guerra a les classes mitjanes i per això en aquests últims anys 3 milions de persones han caigut a l'exclusió social des de les classes mitjanes. Ells han declarat una guerra i qui són ells? Són ministres com Sòria. Se'n recordeu de ministre Sòria? Eh, que se pareix a Esnar, eh? Sí, eh? Se sembla molt, no? Bueno, Este, per, sabeu que ha dimitit, no? Que hem vist de tot en, este, en estos sis mesos. Sí. sí, sí, ara el volen enviar al Banc Mundial. Cuidao con lo de l'aventura, Ignasi, on estàs? Que mos els envien al Banc Mundial a seguir allí. Bueno, el cas és que el ministre Soria ha dimitit en funcions, que jo diria, de què dimitís un ministre en funcions? Bueno, pues ha dimitit. Per què ha dimitit el ministre Soria? On tenia les empreses? En Panamà, val? En Panamà tenia les empreses. I per què tenen les empreses en Panamà? Per a no contribuir així, sí, per a no pagar així. Sí. Son, com dèiem, esos patriotes que quan més gran és la bandera en la que s'envolten, més grans el, són els comptes en Suïssa o en paraïsos fiscals, i més grans els desaguisats que tenen els, en, en, en els paraïsos fiscals. Estos patriotes que no contribuixen així, sí, i s'atreveixen després a fer campanyes d'Hisenda on criminalitzen a un xicotet autònom quan ells trauen les fortunes d'aquest país i porten els diners en una evasió fiscal a paraïsos fiscals. Qui penseu que pot defensar el senyor Sòria? Els treballadors i treballadores? Els autònoms? Els xicotats i mitjans empresaris? A qui defensa el ministre Sòria? Defensa la gent com ell! I això és que tenen les empreses en Panamà i ser un percent privilegiat de la població que maneja els fils de la política i del poder econòmic i que per a fer això, per a fer Panamà, necessita una estratègia. I l'estratègia és la despossessió de la gent senzilla, despossessió de béns, despossessió de recursos naturals i despossessió de drets i llibertats. Això és el que n'hi ha en l'estratègia darrere d'aquesta oligarquia que vol desposseir-nos de béns, de recursos naturals i de drets i llibertats, perquè no existís Panamà si no se desposseís a l'altre 99% de la població. Això és el que n'hi ha darrere, és el mateix, i se divideixen les aigües, o Panamà o la gent senzilla, que trien. Ells volen fer por i ens volen congelar el somriure. I per això les últimes mesures que ha pres el govern d'Espanya en aquests quatre últims anys, més els sis de pròrroga, esperem que no apleguen els penaltis, esperem també que puguem aplegar al futbol, segur que n'hi ha algú així que està pensant en això, no? Doncs pues, ara li tirem, no? A la Poes. El cas és que quatre anys i mig s'han pres les mesures més letals per al poble que en tots els governs anteriors. Este ha sigut en diferència el pitjor govern d'Espanya que hem tingut durant els anys de democràcia. I mireu que hem tingut un president com Aznar, eh? que dir això ja és gros, però Rajoy és el pitjor president i ha tingut el pitjor govern de tota la democràcia. Mesures que generen por. Què és la reforma laboral? Què n'hi ha darrere de la reforma laboral? Darrere de la reforma laboral n'hi ha un objectiu molt clar i és llevar-li la capacitat de negociació col·lectiva als sindicats. Per què? Perquè és situar el treballador i a la treballadora a soles front al poder a soles, front al poder de l'empresari, perquè la relació laboral no és mai igual. La, la reforma laboral està feta per a generar por, per a situar-nos a soles, front al poder, perquè units ens sentim forts. Amb sindicats i la negociació col·lectiva ens sentim forts, a soles, front a l'empresari, ens sentim debles, febles, ens sentim dèbils, ens sentim simplement amb por. Què és l'impost al sol del ministre Soria Tamé? ara te fiques una plaqueta solar en ta casa eh? i poc menys que eres un criminal. Perquè potser anem a fer quebrar a Endesa i a tots aquests. I tu dius, serà per això? Serà perquè la meva plaqueta solar va fer quebrar a Endesa? Doncs pues no és per això. No és per això. Si la nostra plaqueta no fa quebrar a Iberdrola ni a Endesa. No és això, òbviament. Què és, entonces? Una persona que se fica a la plaqueta solar és autònoma, se genera la seva pròpia energia, no depèn de ningú, ni de Sòria, ni dels que estan als consells d'administració, depèn del sol. Una persona autònoma és una persona lliure i una persona lliure no té por. El que n'hi ha darrere d'aquestes mesures és això, generar por. Què és la llei d'educació? La llei d'educació, a banda de defensar els interessos d'algunes entitats, entitats molt poderoses en aquest país, que porten segles sent poderoses, té un objectiu molt clar, i és generar una doble velocitat en l'educació. Una educació d'èlit per a uns pocs, i per a la gran majoria, furtar-li la possibilitat de ser en el futur persones lliures i crítiques. La llei verd el que vol és que les persones no siguem no capaços de ser crítiques, de qüestionar el poder. No siguem capaços de ser cultes. Un poble culte no el tiranitza ningú. I estos no valen un poble culte perquè són, són els tiranos d'avui. Això és la llei verd, generar por. Perquè un poble que és acrític, un poble que no té les ferramentes per a qüestionar el poder i per a posar límits al poder, és un poble que té por. I tornem a la por. O què és la llei mordassa? La llei mordassa és simplement el colofon a tot això. Quan ens han retallat, Bens, llibertats, drets. Damunt, si vas a protestar, pues, també te castiguen. Per què està fet això? Per què està feta la llei Mordassa? Imagineu-vos el vostre fill que va a una manifestació. Torna a casa en una multa de 6.000 euros. La pròxima vegada que el vostre fill vos diga «Mamà, me'n vaig a la manifestació», doncs pues, què li diràs a mare? «Pues fill, no vaig, és que mos descalabres l'economia familiar» està feta per a crear por, per a crear autocensura, per a que la gent se paralitze. Gràcies. Ma mare estarà molt contenta, jo li ho diré. I per què la por? Per què la por? Perquè de tots els sentiments humans, les persones podem estar contentes, podem estar melancòliques, nostàlgiques, tristes, indignades, enfadades, i qualsevol d'aquests sentiments ens fa, ens fa actuar. Però què fa la por en nosaltres? Què fa la por amb les persones? Ens paralitza. La por és l'únic sentiment humà que ens paralitza. I així ens volen, en estat de xoc, paralitzats. Per això hem de combatre la por. I com se combat la por? Ma mare, que vostè acaba de nomenar tan amablement, ma mare, quan jo era xicoteta i tenia que baixar al soterrani, a Pecreilles, jo tenia por i jo li deia, mamà, a mi em dona por, això, i un temps m'he dit, canta i riu, que si cantes i riu ja no tindràs por. Doncs pues això és el que anem a fer el dia 26, a banda de votar, eh? Cantar i riure. Perquè mireu, poden donar molta por, és de veres, eh? Ixeu per cent, acumular capital, acumular poder, és molt influent en el discurs públic, tenen moltes influències en els mitjans de comunicació, però quin avantatge tenim nosaltres fent a ells? Que som més, que som a muntó, ells només són un 1%, nosaltres som la resta. I això és el que li tenen por a ells el dia 26 de juny. Ells li tenen por a les urnes perquè ahir podem demostrar que som més. Això és el nostre poder. Claro que vamos a ganar, no tenemos que poder. El cas és que, com que ja ho ferem fa un any, ara toca repetir-lo de fa un any. I mireu, penseu tot el que hem aconseguit durant aquest any. Que les coses estan mal? Sí. Però mireu quant hem fet en l'Ajuntament de la Mireu quant hem fet des del, des, de, des del govern de la Generalitat. Vos vaig a posar uns xicotets exemples per a que posem en valor i ser poder que exercirem el dia 24 de maig, i ser poder que era nostre i que vam recuperar i que tenim que tornar a demostrar el dia 26 de juny. Mireu, estem reparant, este govern de la Generalitat què està fent? Reparar, reconstruir, renaixer. Reparant, ja coneixeu que les víctimes del metro que el dia 3 farà 10 anys de l'accident, entrarem per primera volta per la porta gran de la Generalitat quan hi hagué canvi de govern i el president i la vicepresidenta el reveren. Però mireu, ens ha tocat reparar altres coses, fa unes setmanes així a así Alacant, reparàrem una injustícia històrica, algo que la gent no sap i és que el pitjor bombardeig amb víctimes civils de la guerra civil es va produir a la ciutat d'Alacant. Tot el món coneix Guernica. Ningú sap que el pitjor bombardeig de la guerra civil es va produir a Alacant i que Alacant va resistir fins al final. I l'altre dia el govern de la Generalitat vingué a reparar una injustícia que ja durava massa anys. Perquè no som res si no som memòria. I la memòria al nostre país està molt per refrescar, reparar. Mireu, en este país, hui, la sanitat torna a ser universal, malgrat que en 2012, en ixe decret vergonyós, Rajoy va fer un apartheid sanitari entre aquells que acabaven d'arribar al nostre país o aquells que se tenien que anar fora perquè ací no tenien un puesto de treball. Hui en dia, al nostre país, ens té igual d'on vinguen, quan visquen en nosaltres, quin color tinguen en la pell i quina llengua parlen, tot el món té dret a la salut. Reparar. perquè es tracta d'un dret de les persones que no se pot fer excloent. Totes les persones tenen dret a la sanitat universal perquè forma part de la dignitat humana. La primera llei que va aprovar este govern projecte de llei, perdó, que va aprovar este govern, la llei de funció social de la vivenda i vam dir molt clarament i s'article en la Constitució no està de adorno la vivenda és un dret no és un bé per especular, no és un bé d'inversió, no pot ser que tinguem mig milió de vivendes buides en este país i milers de persones sense sostre, això és injust això no té res que veure amb la civilització hem eliminat els copagos en farmàcia que també s'introduïren en 2012, per això vos dia que el de Rajoy ha sigut el pitjor que ens ha passat en els anys de democràcia. El copago farmacèutic, avui en dia les persones majors i les persones amb discapacitat amb rentes baixes ja no tenen que triar entre menjar o medicar-se. Érem la primera comunitat autònoma on la gent tenia que abandonar els seus tractaments mèdics i avui en dia estem recuperant a la gent. Avui en dia ja hem recuperat a molta gent que havia hagut d'abandonar els seus tractaments. Avui en dia la gent ja no té que tindre por. Si està malalta, este govern els cuida, este govern el que fa és garantir aquests drets humans que són inherents a qualsevol persona. O les persones que tenen una situació de dependència, ja he vist per ahir els de la plataforma, on esteu, per ahir esteu en les camisetes taronges, mireu, quan nosaltres aplegàrem al govern, les persones en situació de dependència cobraven en tres mesos de retard. A Florentino Pérez li cascaren un damunt de l'altre, però a les persones en situació de dependència, tres mesos de retard. Avui en dia cobren a final de mes perquè són la nostra prioritat. Les persones que estan en un centre diurn ja no paguen copago, i se copago confiscatori del Partit Popular paguen els seus impostos i no tenen per què repagar. I avui en dia molta gent ha pogut tornar als centres. Mireu, jo quan vaig als actes, moltes voltes se m'acosta gent i se m'abraça i me ploren i me diuen gràcies, gràcies per tornar els drets a les persones en situació de dependència, gràcies perquè ja no podien pagar els medicaments. I jo els dic, no doneu les gràcies, són els vostres drets i és l'obligació dels governs garantir els drets de les persones. encara així anar, jo agraïda eh, que abracen i em donen les gràcies perquè a mi sempre m'emociona, però vaig a era per situar les coses, no? I mireu, en aquest país, vos vaig a posar un exemple, ho aneu a veure molt clar, les dones que eren víctimes de violència de gènere, si tenien deutes en hisenda o en la seguretat social per ser pobres, el govern del Partit Popular els negava les ajudes per ser víctimes de violència de gènere. No només les apaleaven en casa, després el govern del Partit Popular les apaleava negant-los unes ajudes a les que tenien dret per ser víctimes i les castigaven per ser pobres. Això avui ja no passa. Avui en dia les dones estan protegides per un govern que protegís a les víctimes. Però tot això, mireu, tot això ho hem fet en un any i queda molt per fer, eh?, queda moltíssim per fer i la situació d'aquest país d'emergència social és tremenda i som conscients. Queda molt per fer, però hem avançat. Xicotetes coses, sabeu que a mi m'agraden les coses xicotetes, cada dia un pas xicotet, al final és una gran revolució, perquè a poc a poc estem canviant, estem canviant este xicotet món nostre. Però cada mesura que hem pres ens hem trobat amb l'oposició frontal del govern d'Espanya en funcions del senyor Rajoy. La sanitat universal ens l'han dut al Tribunal Constitucional. L'eliminació dels copagos ens l'han dut al Tribunal Constitucional. Ens estan volent ens estan volent matxacar les polítiques del canvi, estan volent obstruint i que no sigui possible fer les polítiques del canvi. I això afecta la Generalitat i afecta els municipis. Necessitem un canvi en el govern d'Espanya perquè necessitem un govern aliat dels governs que feren possible el dia 24 de maig. Ara ha vingut Montoro, avui també li ha aventat en la roda de premsa, cada dia una. Avui ha vingut Montoro a demanar-nos que tenim que retallar 1.300 milions d'euros del pressupost de la Generalitat. 1.300 milions d'euros. I el govern valencià es va plantar i va dir no, senyor Montoro, no anem a freixar. No anem a retallar els drets dels valencians i valencianes. Ens neguem, no ens votarem per això, ens votarem per a defensar la dignitat i els drets, no per a retallar. I aguantarem, aguantarem. I cada dia un xantatge nou i ens atornillen en el fla i a les altres comunitats autònomes ja els ha arribat el fla i així encara no ha arribat. Sabeu que el fla és això preste que ens donen per no donar-nos el finançament just i ens canvien drets, ens canvien drets per préstecs. També per això tenim que canviar el govern d'Espanya, per cert. Però el cas és que 1.300 milions d'euros i li van dir «Senyor Montoro, diga-nos quins xiquets traguem dels col·legis, diga-nos quins malalts traguem dels hospitals, diga-nos quines persones en situació de dependència no tenen dret a l'ajuda, diga-nos, perquè nosaltres no estem disposats». I nosaltres estem d'en peus, això és cert, però necessitem que vosaltres sigueu els embaixadors del canvi. Necessitem que mos els lleveu de damunt el dia 26 de juny. Estem d'en peus, però volen passar per damunt de nosaltres. Nosaltres vam dir, per a fer... Per a fer el que vostè vol, senyor Montoro, ha de passar per damunt de nosaltres. I no van a passar, però per favor, lleveu-nos-los de damunt de vosaltres depèn el 26 de juny que no passen. Vos necessitem per a que no passen. Vos necessitem per a consolidar el canvi que començarem el dia 24 de maig. Vos necessitem comptant-li a sol, a la família, als companys de treball, en la cua del mercat, en el banc quan aneu a traure diners, Conteu-li a la gent això, so, sigueu embaixadors del canvi, el 26 de juny ens estem jugant el futur i sobretot estem jugant-nos acabar el que començarem el 24 de maig. Diria el poeta Benedetti, no te quedes immòbil al borde del camino. Diria el poeta Estellés, no ens han parit per a dormir, ens han parit per a velar. I vos dic jo que sobretot no mos han parit per a rendir-nos. El 26, a rematar la faena, a la Valenciana, si li pegueu la volta és a la Cantí, a la Valenciana, a per ells, a guanyar, que és possible, que estem tocant-ho. Anem a guanyar el Partit Popular. Anem